Escolteu-me, oi que fa molts dies que venim a escola? Mireu, quan vam començar l'escola al setembre, Sebas, treu les mans de la boca, carinyo, quan vam començar l'escola al setembre, éreu petits i petites, i portava bolquer, i plorava el bol, i hi havia algú que no sabia parlar. Ara tots sabeu parlar, sabeu jugar amb els robots, sabeu pintar amb les aquarel·les, sabeu pujar en el pati, els gronxadors del pati, fer pipí, rentar les mans, enganxar coses aquí, beure aigua sols, pujar els pantalons, baixar els pantalons, posar-vos al dinar. Ara anirem a la granja escola, hem fet molta feina, eh? I també hem fet tota aquesta feina que tenim aquí. Sí, falta poc. Tenim tota aquesta feina que l'hem de portar a casa, perquè tot això ho heu fet vosaltres. Eh que sí, per exemple, aquest àlbum de pintura tan xulo són les coses que ha pintat el Prieps. On és el Prieps? Allà. Allà, que no ho veieu, tot això. Hi ha moltes coses. I com ho farem per portar-ho a casa, si són tantes coses? Amb la super... Bossa. Bossa, que està lligada amb un nus que no s'ha de fer. Allà. Amb la super bossa aquesta d'aquí. L'acabarem pintar. Us recordeu que vam pintar la bossa i les samarretes, que després vam anar a ballar al casino? Ho posarem tot aquí dins, ho podrem portar a casa. I escolta'm, les mares i els pares quedaran esma perduts. Sabeu quina és la cara d'esma perdut? Així ho veieu. És una cara de sorpresa. Ens agradarà molt tot això, hi ha moltes coses, eh? Mireu, hi ha un àlbum de pintura. La bata. La foto, que estem tots i totes, i la cançó del quan jo era petitó. Què més, Marta? Mira, allà tens el nom. El nom que ara el posarem també. I la capsa de la fosca. Sí, ara, això. Ah, l'àlbum d'anglès. Hello, els colors, red, blue, ah, i tant. Tenim compositors i compositores de música. En l'informe de la Mireia. I tenim... fer els vins. Mireu, com els pares i les mares no ho saben, tenim unes petites instruccions a dintre per poder-les llegir i fer-ho bé. Tenim la capsa de la fosca, que per què és? El poso aquí. Eloi? La Lia, que avui no hi és. El Mateo, quantes tens té aquest Mateo? Dos. Dues, molt bé. L'Eric. Un altre Mateo, quantes tens té aquest Mateo? Una. Quantes tens té aquest Mateo? Una. Una només. Una, molt bé, un dit Mateo. El Joan, una. Preparats? Dues. Tres, dos, tres, ja. No, mira bé que sí. Ah, sí, sí, Eloi. Molt bé, Joan. Molt bé, ara. Sí, Eli. Sí, sí, sí. Molt bé. Molt bé, Júlia. Molt bé. Molt bé, el Priet. Molt bé, molt bé. Sí, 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 aviam. Molt bé. Mira. Aquest és el Sebas. Sebas, el teu és aquest. Busca el pare. Mira per allà. Busca el pare, sí. Mira aquí. Sebas, busca el teu. Mira per aquí, així és. Este no. Mira una mica més. Vale, Lara, vés a seure. Allà mateix si trobes un que tingui més una cosa. Si no és este ni este, serà otro. Clar. No, tampoc. Que el trobes un que només té una tema, tio. Molt bé, Lara. Quin és? Aquest o aquest? Quin? Agafa'l. Quin és? Aquest o aquest? Quin és? Aquest o aquest? No, aquest és de la Lia. Aquest, sí. Ja, tu l'estàs fent la tele. Vale, ja, molt bé, si tu ho fas bé. El teu qui és? Aquest o aquest? Quin és aquest? No, no, ja, no, el teu és aquest. I tu, quin és el teu? Aquest, molt bé, agafa'l. Vale, ja, agafa'l, agafa el teu, ja. Agafa'l. Vinga, molt bé, asseu-te. La Lia no hi és. Vinga.
Thank you.